L'afició a jugar a Fortnite, el videojoc més famós del món, manté en alerta molts pares. Ahir, famílies senceres van assistir a una conferència sobre Fortnite a Sant Lluís. Tinc un fill de 15 anys que els companys juguen molt a Fortnite i ell està molt interessat i qualque dia juga i té moltes ganes de jugar un poc més. Ho tenim bastant controlat. Juga el cap de setmana i un dia entre setmana, sempre després d'haver fet els deures. Milions d'usuaris són nens d'entre 8 i 9 anys, tot i que no està recomanat fins als 12 i ha convertit molts jugadors en addictes. Aparece mucha sangre, no son muy sangrientos ni imágenes muy desagradables, por lo que ese factor, ¿no?, a los padres, sobre todo, hace que tengan mayor permissivitat. Entre un 3 i un 5% dels jugadors de videojocs de les Balears són addictes. Projecte Home atén majoritàriament fillets d'entre 8 i 14 o 15 anys. Els afectats tenen un nivell socioeconòmic mitjà-alt, però els manca presència parental. Cuando se retira el juego, se empiezan con nerviosismo, con ansiedad y tal. Hay un cambio de comportamiento, entonces hay que darle alguna vía de escape a tanta energía. Entonces, lo que se recomienda es que sigan practicando y mantengan todas sus actividades, sobre todo las deportivas. Els experts recomanen establir un horari d'ús, predicar amb l'exemple, aclarir les prioritats de deure i lleure i, sobretot, parlar amb els fills.